Reclamaves una quota. És el cas d'Anna Verònica. Decideix llogar un apartament per 380 euros, però ara ja fa prop de 2 anys que els inquilins han deixat de pagar. L'any 2022 interposa una demanda de desnonament per impagaments i guanya la sentència, però el procediment està bloquejat i encara no ha pogut recuperar casa seva. Que te llevin 20 mesos, durant 20 mesos, una propietat que és teva, te frustra. T'han llevat alguna cosa que és teu, que tu estàs pagant, que tu has lluitat, que s'has desprotegit. Que prens d'això? Pues, te sap greu perquè al final paguen justos per pecadors, que diu, jo què he pres? Que no el llogaré més tot l'any. Per por a que te torni a succeir, s'ha acabat. El govern va treure un decret durant la pandèmia per frenar els desnonaments a les persones vulnerables, una llei que encara continua vigent i que té des de fa 3 anys els propietaris de mans fermades. Que tengas una sentència de desahucio per falta de pago no se puede ejecutar hasta que acabe este decreto. Y tampoco le puedes cortar ni la luz ni el agua, porque esto sería una coacción. Pues las rentas no las puede cobrar porque suelen ser insolventes. No lo suelen tener asegurado, casi nadie hace un seguro contra impago de rentas, porque también es caro. Y después hay que carpintería. Yo me he encontrado casos que han cogido todas las puertas de armarios y demás y ventanas y han hecho fuego una chimenea. Els propietaris denuncien una gran desprotecció davant aquestes situacions. Cada vegada són més els qui decideixen no llogar. Una situació que redueix l'oferta a l'illa i agreuja encara més l'accés a un habitatge a Menorca.